aquesta setmana passada en el Congrés dels Diputats que el president del govern té una recepta clara en matèria econòmica, que estem en una situació complexa, que estem en una situació complicada, difícil, de desacceleració econòmica, però que estem més ben preparats que ningú per fer front a aquesta desacceleració i per donar receptes que ens facin sortir d'aquesta situació complicada, perquè coneixem els ciutadans, sabem quins són els seus problemes i fa falta primer un diagnòstic previ per poder tenir receptes per poder donar una solució a aquesta situació. Hem sabut fer créixer la nostra economia, en termes absoluts, ho ha sabut fer el president del govern. Hem crescut com mai en els darrers 4 anys, i a Catalunya, i al Camp de Tarragona especialment. Per tant, en aquesta situació complicada en la que estem, precisament perquè hem sabut fer créixer el nostre país i el nostre territori, tenim la recepta per continuar creixent i sortir d'aquesta situació. Per tant, estem convençuts que ho farem. Sabem com fer-ho perquè ho hem demostrat i ho tornarem a fer perquè estem convençuts que som els que coneixem millor la realitat i som els que podem donar les respostes per poder-ho fer. El president del govern des del primer dia ha treballat per donar receptes econòmiques per sortir d'aquesta desacceleració. Ho ha fet com a candidat a la presidència del govern, ho ha fet com a president, acordant mesures en els primers consells de ministres i ho ha fet també anunciant paquets de mesures per reactivar la nostra economia. Ho continuarem fent. I en el Camp de Tarragona jo crec que estem en una situació també immillorable per poder sortir d'aquesta situació com abans millor. Estem més ben preparats que ningú, estem en la situació, l'índex d'atur més baix de tot Catalunya, estem amb una inversió en tots els termes com no s'havia vist fins ara, unes inversions sense precedents. Estem invertint en molts àmbits, diversificant-ho en infraestructures, en grans infraestructures. Amb l'aeroport de Reus, fa uns dies us anunciàvem les noves inversions, el que serà el nou pla director. Amb el port de Tarragona, que també serà espectacular, no només el trànsit que implica pel turisme, el trànsit de passatgers, sinó sobretot també en el moviment de mercaderies, amb la nova aposta per la terminal de mercaderies i aquest contracte tan important que s'assignarà en breu per l'arribada de contenidors en el conjunt de casa nostra. Les inversions que s'estan fent en l'àmbit del turisme, en Port Aventura, en la construcció d'equipaments turístics de qualitat perquè siguem un destí turístic d'excel·lència i poder continuar diversificant la nostra economia i tirar endavant. En la química, en definitiva, absolutament en tots els àmbits. Apostem pel futur. D'això ha anat també aquest congrés. Som la força del canvi. Sabem quina és la realitat. Treballem per solucionar els problemes del dia a dia i els neguits de la gent, però no volem renunciar a pensar en el futur. Hem de continuar pensant i mirant el futur perquè és el que ens dona l'energia per continuar tirant endavant.